Entrevista 66, avui anem a parlar de fisioteràpia, ja sabeu que ens agrada de quan en quan parlar dels miracles, jo diria que miracles, que fa la fisioteràpia, i els miracles es fa Adolfo Sancho de Benestar Fisioteràpia. Gràcies per estar ara amb nosaltres. Gràcies a vosaltres. Jo crec que sí, no? De quan en quan feu algun miracle que altre, o per a tu no és miracle. No són miracles, són coses que fem els fisioterapeutes i que a lo millor a la gent vos pareix miracles perquè no sabeu que ho fem. Clar. I entonces quan venim així o a un altre lloc a contar-ho, és com, ostres, que maravilla, però realment molts fisioterapeutes estem fent estos miracles dia a dia. Clar. Jo és que recorde temes que han parlat així que ens han fascinat, i jo crec que aquest d'avui és un dels que fascinarà la gent que estiga veient l'entrevista, que és que és curar, no? Una úlcera. Sí, ajudar a... Ajudar a que es cure, no? Sí. Conta'ns per què, primer, per què una persona pot tindre una úlcera, qui sol tindre aquestes úlceres? Sí, a veure, una úlcera és una ferida molt profunda i que normalment té molts problemes per a curar. De fet, inclús hi ha gent que es pega més d'un any anant pràcticament a diari a l'hospital a fer cures perquè aquesta ferida puga tancar, ¿vale? És una ferida que a part pot... és una ferida oberta, però on poden entrar molts microorganismes al nostre cos, i inclús hi ha gent que ha acabat tenint amputacions per culpa d'aquestes ferides. I sobretot afecta a la gent en diabetes i a la gent que està en camà o que està en una cadira de rodes, no? Que sempre estan en la mateixa postura. I el problema per el qual aquesta ferida no acaba de tancar és perquè és una zona a la que no arriba sang. Com no arriba sang, aquest teixit no té oxigen, no té nutrients per a poder créixer, desenvolupar-se i fer el procés natural de tancar una ferida. Ens has portat unes imatges que nosaltres, quan les hem vist, hem dit, ui, sí, aquestes imatges, anem a veure, Adolfo, què ens conta d'elles. Ara que ja estàs introduint-nos en el tema, jo crec que s'expliquen per si mateixa, però anem a posar-les. Sí, si vols, contem un poc la història. Clar, clar. Són les imatges d'una persona que hem tratat en la clínica i que portava des d'agost en esta úlcera tractant-se-la. La tenim ara mentre estàs parlant. Vale, esta seria la primera imatge antes de que nosaltres començarem el tractament, on es veu que en el centre és una zona molt blanca, on no hi ha quasi sang, i així portava 3 mesos anant a cures diàries a l'hospital, i aquesta úlcera, més que anar tancant-se, el que feia era anar creixent. A pesar d'anar tots aquests dies. A cures, clar. Els metges estaven plantejant-se de tallar un poquet de pell d'una altra part del cos i implantar-la en aquesta zona per veure si podien tancar, però tenien el dubte de que si aquest implante de pell agarraria, perquè ahir no hi havia sang. Llavors, el més normal és que aquesta pell acabara morint-se i no servira per res. Llavors, no sabíem molt bé què fer. Llavors, nosaltres vam proposar que teníem aquest tractament que podia ajudar. Vam començar a fer un tractament que al final el que fa és aconseguir que la sang arribi als vasos sanguinis més xicotius, que arriben a aquesta zona, que aporten sang, que nutrisquen tota aquesta ferida, i que aquest teixit pugui començar a desenvolupar-se, a multiplicar-se, a créixer, i llavors anar tapant aquesta ferida. Tenim aquesta segona imatge ahir, estem veient uns punts grocs que n'hi ha ahir. Sí, aquests punts grocs són els punts que posen l'enfermero o el metge que està per medir la grandària de la ferida. Però ahir es pot observar com és una ferida molt profunda, i en aquesta segona imatge ja veiem com n'hi ha, el centre està roig, ja n'hi ha molta sang. Aquesta és l'imatge un dia després del primer tractament nostre. Sols un dia després. Després del primer tractament nostre, la dona la sandema va anar a curar-se i l'enfermero, quan va destapar la ferida, es va sorprendre perquè va dir, ostres, així ha passat. Ell sabia que anava a vindre a la clínica a fer un tractament nou, que li va dir, bueno, doncs prova-ho, total, no perdem res. Però quan va veure la ferida, va dir, ostres, així està passant alguna cosa, això comença a tindre sang, això comença a haver un canvi. Està molt bé, no?, que en un dia... En un dia es va veure el canvi, que això inclús ens va sorprendre a nosaltres també, nosaltres sabíem que anava a funcionar,
però no que seria el canvi aquest tan ràpid. Tu tenies tan expectatives ràpid. Positives, però no tant, no? No tant de que el primer dia ja una persona poguera veure aquest efecte. Està bé. I vale, doncs, nosaltres vam començar a fer el tractament, i la dona seguia anant a cures, per supost, a l'hospital, conforme les cures van, nosaltres anem compaginats en el que estan fent a l'hospital. Al principi les cures són molt complicades i nosaltres no destapem la ferida per fer el tractament hasta que l'enfermera o el metge li diu a la dona: a partir d'ara la cura ja és molt més senzilla, i encara que ells el destapen i el tornen a tapar no n'hi ha problema, perquè ja no n'hi ha problema de que això s'infecte, perquè ja és una ferida més superficial. Vale? Entonces, nosaltres seguim fent el nostre tractament i a la setmana més o menys ja comencem a veure que la ferida va reduint-se, va creixent la pell d'alrededor i va tapant. I que seria la tercera imatge que estem veient ara mateix? La tercera imatge és del 31 de desembre. La primera és del 5 de desembre, i la tercera és del 31 de desembre, on la ferida ja està tancada, ja té una costra d'una ferida que es poden fer qualsevol persona normal en el dia a dia. I és una ferida tancada, on l'enfermero quan li feia les cures posava col·làgeno per ajudar a que tancar, però ja mos permetia destapar perquè ja no n'hi ha perill que n'hi hagi una infecció. I realment el dia 31 van fer esta foto i després esta setmana, el dia 13, va anar la dona a l'última cura i l'enfermero li va dir que ja estava d'alta, que aquesta ferida ja estava solucionada, que podia continuar un poc el nostre tractament per acabar de solucionar, però que aquesta ferida ja pràcticament podíem oblidar-se d'ella, que ja no era una úlcera. Ja formava part del passat. Clar, entonces la diferència està en que esta dona portava 3 mesos anant a cures de manera diària i la úlcera no evolucionava positivament. És més, cada volta anava pitjor. Anava pitjor, no? I a partir de quan nosaltres vam entrar a fer el tractament, a portar sang a aquest punt, en un mes, del 5 de desembre al 13 de gener, és que estem parlant, vale? D'un mes. D'un mes, sí. Aquesta ferida ha tancat. Vale? Està clar que nosaltres sols som una ajuda més. El metge i els infermeros han seguit fent la seva feina, però aquesta feina considerem ha sigut efectiva perquè el cos és capaç de reaccionar. És així, vosaltres heu accelerat també això, heu ajudat. Procés, clar, la dona també a partir de la setmana i mitja, 2 setmanes, ja no tenia dolor, per la nit descansava molt millor, entonces això també afavoreix que... És que no sols la úlcera, sinó tot el que ve darrere, no? Claro, la dona està millor a l'hora de descansar, entonces tots els processos en el cos es faciliten, a més la veia és que la dona venia i estava contentíssima, i deia, si ho haguera sabut antes, però bueno... Pues... Els ànims també canvien, no? Claro, no sols la úlcera. Sí, sí, la dona ja estava pensant que aquesta ferida anava a tindre-la per més d'un any. Claro. On esteu? Per a la gent que pugui tindre una úlcera, que conega algú que tinga una úlcera, qualsevol problema més, però ara que estem parlant d'úlceres, on poden anar? Nosaltres estem en la zona nord, en el carrer Lluís Vives, número 17, just d'enfront del centre de salut de Bassa. Sempre diem que la Bassa és la referència, d'enfront. Sí, d'enfront mateixa. Allà esteu, si tenen una úlcera, qualsevol problema, que vagin i que pregunten. Podem preguntar sense ningú tipus de compromís, els expliquem en què consisteix, no provoca ningú dolor, és molt fàcil el tractament i ja dic, no n'hi ha ningú problema en estar en contacte en els servicis mèdics de l'hospital, del centre de salut que siga, perquè nosaltres l'únic que fem és ajudar-los a ells. Així és. De fet, les fotos que hem vist, nosaltres com el dia no destapàvem la ferida, les fotos ens les enviaven des del mateix hospital. Val. Clar, des d'allí les feien, vos les enviaven, clar, i vosaltres ja veieu això. Podem tratar-ho i podem millorar. Eso es. Moltes gràcies per haver vingut altra volta a parlar-nos d'aquest tema, que jo ja ho he dit fascinant, veure, i sobretot veure-ho en aquestes imatges com ha anat Clar. passant i com aquesta persona està d'alta. Moltes gràcies, Adolfo. Gràcies a vosaltres.